en aquest partit que jugaven el Perelló Canà, doncs el campió va ser el Perelló, que va quedar en tercera posició de Copa. Tinc un aplaudiment per al Perelló, campió del grup B. A la finalíssima de la Copa va ser un partit entre el Vinaròs i el Remolins i el segon classificat de la final A va ser los Remolins. Ahí estamos, un aplaudiment para Óscar. Remolins, sots campió de Copa. És el veterà Vinaròs Club de Futbol. És el premi del Fair Play, el premi Fair Play, l'equip que menys targetes ha fet a la temporada. Si no m'equivoco, tenim un total, a veure un moment, tenim un total de 237 targetes aquesta temporada. 237 targetes. Bueno, gràcies per les targetes, estem aquí, gràcies. Los correos de les targetes. De 237 targetes, l'equip que deu targetes de rebut, si no m'equivoco, són 21 targetes, és del club l'Associació Veterans Tortosa. De les 237 panades, el que ha pegat més panades ha sigut el Remolins del 45. Aplaudiment per al Remolins. Bueno, va, gràcies a Freddy per atendre'ns com has estat i anem a fer un brindis per la nostra lliga, per tots nosaltres i perquè l'any que ve a tope i continuem igual. Va, vinga, a dalt, vinga, per tots nosaltres. Els trofeus de la temporada regular. Para l'entrega del trofeu, el concejal Carlos de l'Ajuntament de la Ramita. Vuitè classificat de la Lliga regular, Aldeana.
Continuem. Farà entrega del trofeu la senyoreta Mireia, la regidora d'Esports de l'Ajuntament de la Ràpida. Quin classificat? Remolins Britten. Classificat per l'entrega a la senyora Mercedes García, la consagrada de Vinaròs, i el quart classificat ha estat la Rapidenca. Tercera posició de la Lliga regular per l'entrega a la senyora Mireia, consellera d'Esports de l'Ajuntament de la Ràpida, i el tercer classificat ha estat l'Alcanar. Del Consell Esportiu de Montsià, i el seu classificat ha estat el Tortosa. Un aplaudiment. El que sí que és sorprenent, perquè és sorprenent, perquè ningú s'ho creia que el Vinaròs ha guanyat la Lliga, campió, enhorabona, campió, no aplaudiment per el Vinaròs, per l'entrega el concejal d'Esport, Lluís Rodell. Enhorabona, aplaudiment. Aplaudiment per a tots. L'equip menys golejat de la temporada farà l'entrega del trofeu la senyora Mercedes García, consellera de Turisme de l'Ajuntament de Vinaròs, i este any l'equip menys golejat, si menys gols ha rebut, ha sigut el Veterans Vinaròs Club de Futbol. Ve a recollir el premi el seu porter, que són porter titular. El seu porter titular ve a recollir el premi, aplaudiment pel porter. Copa Primavera, final, grup B, sotscampió, Perelló. Massa càrrecs. Campió del grup B, en este cas, per entrega del trofeu, la senyoreta Mercedes García, consellera de Turisme de Vinaròs, i ha estat el campió del grup B, el Remolins Britten. Anem a fer la final grup A de Copa Primavera. Per entregar el trofeu la senyora Neus Sancho, presidenta del Consell Esportiu de Montsià. El segon
classificat de la Copa Primavera ha estat el Canalet. Aquest any ha sigut, en què no s'ho pensava ningú, ha sigut el Vinaròs, el futbol. Però és ja la llei com si no es pot per l'Independiència de Vinaròs. Enhorabona, Vinaròs. El Club Deportiu no hi ha campions d'any. Bueno, sí va. Lo tendrá al final el de futbol. En el qual reconeixem els jugadors més veterans de la nostra lliga. Reconeixement pels veterans de 25 i 30 anys. Cridarem els veteranos, tindrem els 8 veteranos, un veterano de cada equip i per córrer, no venim tots aquí i farem l'entrega de trofeus. Tindrem a Cisco Fages de Tortosa, Pedro Jesús Luna de Vinaròs, Juan Gilda del Canalet, Daniel Moliner del Perelló, a la persona que ha dedicat molts anys a aquesta competició, i aquest any, l'any passat, vaig ser testimoni directe un jugador que va penjar les seves botes i en un partit al camp del Remolins li van fer l'homenatge i va retirar el futbol, continua com a entrenador, però han volgut fer un reconeixement d'aquest primer trofeu que aquest any a aquesta persona, una persona molt estimada per tots i que a mi m'encanta que sigui, perquè jo el dia que vam fer la despedida d'aquest jugador al camp van salvar les llàgrimes, i voldria reconèixer com a jugador més veterano d'aquesta lliga
al senyor Emili Descarrega. Una vida dedicada al veterano. No me lo esperaba. Estoy porque qué emocionante. Amb el regal el trofeu a l'equip menys golejat, a l'equip menys targetero, i ara anem al pitxitxi de la Lliga. Va dir que aquest any han hagut un empat a gols, 16 gols de la temporada, i tenim dos trofeus de votador, que un és Jota del Tortosa i l'altre Emili Descarrega del Tortosa. 16 gols cada un. Ahí, ganado. Enhorabuena. 3 MVPs y un equipo titular MVP de la temporada. ¿Vale? Lo que pasa es que a nivel de jugadors MVP han hagut un empate a 2 a la segona posició, ¿vale? I podem entregar trofeus. El tercer classificat com a jugador MVP votat per tots vosaltres és Carlos Aguayo, el porter del Vinaròs. El segon classificat hi ha dos jugadors empatats a punts, ¿vale? El primer segon classificat com a jugador ben triat per tots els equips és Emilio Cortazo de... El segon classificat empatat a punts de Daniello és... Cerdé Potringa. De MVP d'aquesta temporada, un jugador que ha estat seleccionat per tots vosaltres. Tots els dies han votat el jugador de lo que cal. Ja l'hem passat a ser el jugador de MVP, que l'any torna a repetir, Emili Descarrega. El millor jugador de la Lliga. De l'equip MVP, l'equip MVP que també surt de la puntuació de tots vosaltres, de tot l'equip. Aniré dient tots els noms, a veure un moment, vaig dient tots els noms, hem de venir aquí i refregar el trofeu. Començaré pels 11 jugadors titulars de l'MVP, equip MVP de la nostra lliga, i començaré després a dir el suplent. Jugador Carlos López del Cananeu, Emilio Cortazo de la Rapitenca, Emili Descarrega del Tortosa, Daniel Belut del Perelló, Sergio Potrimba del Veterans de Vinaròs,
Juan Manuel Jota del Tortosa, Raúl Paucar del Remolins Víter, Gianluca Escarpa de la Rapitenca, Carlos Armayo del Vinaròs, Edgar Josep del Alcarà y Jaume Rubio de la Aldeana. ¿Puedo oír de todos, por favor? Y continuem en los suplents, Mario Castillo del Cananeu, Carlos Navarro del Cananeu, Oriol Laguera de la Rapitenca, Abel Gonzalo del Tortosa, Ángel Fuster y Javier Suárez del Perelló, Luis Miguel Gómez de la Aldea, Manolo Amigo del Remolins Víter, Rafael Vera del Vinaròs, Javier Codorniu de la Aldeana, Ángel Vargas del Remolins, Javier Suárez del Perelló, Ricard Fuster y David Miguel de l'Alcarà. Que es Mario del Perelló, seleccionado de Terres de l'Ebre. Per favor, mireu a la fotògrafa que cosa aquí cosa informació, apreteu-vos aquí cosa que davant. Fins aquí la comenda del 2020, la Lliga 42a Lliga de del 25-26, esperem l'any que ve hasta els grups, i esperem que tots poguéssim disfrutar l'any que ve d'un dia com avui i un aplaudiment per a tots, per ser Canadà. Yo como presidente del parto y doy el micrófono al presidente la vegada d'avui i gràcies a tots, de veritat, amb el cor, gràcies a tots per haver vingut. Han sigut 100 persones, tenim la vida de família i disfrutar i crec que ve més, ¿vale? Lo aviso el presidente no repite de la asociación. Que se posen los caras de punta quan veig homes de 70 o 75 anys, com és, quasi plorant. I tot això és gràcies a l'altres. No l'entens. I això és la potència que té el futbol, la relació que tenim entre tots, i això són els veterans. El que dia abans, els que heu estat alguna vegada en festes de veterans, a la Cloenda, ja ho sabeu el que és. Els que heu estat per primera vegada, això és la Cloenda dels veterans. És una poca lliga, anem tots en gonia, que no sé què, el cafè està gelat, està calent. Però veure després, quan se donen els trofeus, quan se donen les copes, les recopes, les supercopes, les copes primavera, les de verano, que no valen més, les d'invierno, i veure que persones que en aquesta emoció, que a mi me se ponen els pèls de punta, això a mi té tot el valor del món. He dit abans que plegaria l'any que ve, me penso que no plegaré. Això m'he demanat per mi a la dona.
Estem en Javier Reverter, l'alcalde de la Ràpita. Avui acolliu aquí al municipi esta gala de final de temporada i també entrega de trofeus. Què significa per a la Ràpita, que sempre és una potència en veterans aquí a la comarca, acollir avui esta jornada? Per a mi, primer que res, com a futbolero i participant, tornar-me a retrobar en tots aquests amics que han sigut deportistes, sobretot futbolistes, poder estar avui tots junts, penso que això és el més bonic i el que sempre he explicat, que és el que queda del futbol. A nivell de la Ràpita, un orgull, un agraïment, poder tindre a tots aquests deportistes, encara que siguin veteranos, en esta 42a edició de la Lliga, poder-los tindre aquí al costat i disfrutant d'un bon clima, d'un bon menjar, d'una bona companyia i sobretot galardonar tots aquells que moltes vegades han sigut futbolistes i ara se veuen en aquell esforç de poder continuar, seguir en el seu club, en el seu poble i de poder fer aquestes trobades. Com a alcalde de la Ràpita, què es diria la gent, no només de la Ràpita, sinó de tots els altres pobles que han vingut aquí avui en representació dels seus clubs d'aquesta Lliga de Veterans? Jo sempre he dit el mateix. La Ràpita no deixa de ser un barri i en aquests casos ningú és ningú sense estar tots junts. I jo el que dic, que poguéssim tindre aquesta unió, aquesta competició, anar tots de la mà i sobretot que prevaleixi l'amistat, la deportivitat i que realment això és el que ens ha de fer estar, diguéssim, dalt de tot, aquesta amistat i aquesta deportivitat per poder conviure, que a dia d'avui és el que més fa falta. Javi, moltes gràcies. Si no tens res més que afegir, ja ho deixaríem aquí i donaríem pas als altres protagonistes d'avui. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. D'acord, gràcies. Els veteranos enguany heu fet molt bona campanya i pràcticament vos heu emportat molts de trofeus de les competicions de veterans. Sí, la veritat és que enguany ha sigut una bona campanya. Hem guanyat la Copa Primavera, la Lliga, que feia 17 anys que no l'havien guanyat, i ara fa 15 dies van guanyar la Supercopa. En fi, estem contents perquè ha sigut una molt bona temporada. I a més, ho hem comentat quan hem fet algun partit que jugueu vosaltres, que sou un dels pocs clubs, per dir-ho així, que podeu fer dos equips perfectament. Podeu jugar, de fet ho heu fet alguna vegada, la primera part heu jugat uns i la segona part uns altres. Teniu més de 20 i pico fitxes, vull dir, podeu fer, a les convocatòries sempre hi ha per a fer dos equips. La veritat és que en aquest aspecte estem molt contents i ens sentim privilegiats perquè entenc que no totes les agrupacions poden tindre tantes fitxes i poden aconseguir aquesta afluència. Nosaltres, afortunadament, la mitja ha sigut de 19 persones tots els partits. No és fàcil de gestionar 19 persones perquè d'alguna manera intentes competir i guanyar el partit i al mateix temps que tothom siga partícipe i que tothom pugui aportar, i a vegades gestionar això no és fàcil, però enguany, afortunadament, els resultats han anat acompanyant i tothom ha tingut el seu moment, però sí, estem contents perquè sí, 36 fitxes tenim i al final, això dona que sempre falla gent, te fallen uns, te fallen uns altres un altre dia, però sí, hem sigut un equip prou competitiu, això en veterans se nota, de tindre sempre gent fresca que pugui participar, que pugui ajudar, que pugui col·laborar i mantenir el nivell és molt important. I quina és la clau per a poder tindre aquestes 36 fitxes i mantenir l'equip i la competitivitat? La clau no és fàcil, la clau no és fàcil, perquè el començament de temporada també no va ser fàcil, fins que va coincidir, va conjuntar-se tot. Pensa que dins del grup tenim 10 nacionalitats diferents i dins del grup tenim 7 regionalitats també diferents, vull dir que som un equip que ja portàvem un any però encara no acabava d'estar ben rodat i al principi de temporada vam aconseguir aquesta unió de tothom i ja està, i les ganes que tenen els xavals de vindre als entrenos 2 vegades a la setmana, de voler jugar a futbol, de voler competir i d'alguna manera també els ajudes a tindre un bon ambient, que és importantíssim, i que hi hagi una bona unió dins del grup i després ja tot va més fluid. Enguany ha sigut una mica frec a frec entre vosaltres i Tortosa, ha sigut una mica els que vos heu distanciat i al final s'ha decantat la cosa a favor vostre.
Sí, bueno, el Tortosa té un equipàs i ha sigut un digne rival, sí. Han donat guerra durant tota la temporada i hem estat ahí en la Lliga i sí, ja els coneixem, ells també ens coneixen i, en fi, només puc dir que gràcies per mantindre aquest pols a pols i que al final s'ha decantat a favor nostre. L'any passat ho van guanyar-ho tot ells, vull dir que tenien un equipàs, segueixen tenint-lo, passa que nosaltres enguany han pogut pegar aquesta punteta més, aquest passet més i els hem estat ahí luchant la Liga, sí. Ja per acabar, perspectives de cara a la pròxima temporada? Claro, ara ve un problema. Quan ho has guanyat tot, mantindre el nivell o fer-los mantindre aquest estímul a tots els jugadors no és fàcil. Ara ens tenim que reinventar, no? Però la idea és continuar en tot el grup i mantindre aquest nivell d'estímul, aquest nivell de competitivitat que ens fa falta i ara començarem la pretemporada a l'agost i començarem ja a tindre partits amistosos i començarà la roda, perquè ara de fet ja hi ha gent que m'està dient però que no entrenem, que no podem jugar, dic, passem de tot, desconnectem, fem un off que ens fa falta a tots i tal, les instal·lacions ara se fan manteniment, estan tancades, vull dir que parem una miqueta, resetegem i així no podrem començar més forts. Molt bé, doncs moltes gràcies i felicitats per la temporada que heu fet i pels premis que arreplegareu, que n'arreplegareu uns quants, me penso. Gràcies a vosaltres també per la cobertura que esteu donant i per visibilitzar el futbol veterà de la comarca, que també és important, també mobilitzem i socialitzem el conjunt dels pobles, uns equips van a un lloc, uns equips van a l'altre, dinen moltes vegades al mateix poble, en fi, tot això també fa caliu, és important i que li doneu aquesta visibilitat és d'agrair. D'acord, gràcies. Adéu. Un any més el Consell col·laborant en esta competició de veterans i també participant en aquesta festa, no? Un orgull poder estar aquí amb tota la gent que correix a les competicions de veterans de Montsià i Terres de l'Ebre, en aquest cas, i Maestrat també. Claro, és un orgull per nosaltres formar part de l'organització d'esta lliga que se fa tots els anys i quan se donen els premis aprofitem per a fer este dinar de companyerisme, que és el que al final dona l'esport, no? Que poder-nos trobar, poder estar tots junts i crear amistats, que al final és de lo que se trata. El paper que fa el Consell Esportiu, sobretot els tècnics, Miquel i tal, d'organitzar la competició i el calendari és molt important. No seria possible fer la competició. Jo no me canso mai de dir que jo soc la presidenta, molt bé, però els que s'enduen la faena i els que s'ocurren al final sempre són Miquel i l'Elisa, que estan al peu del canyó i que són dues persones excel·lents per organitzar tot el que estem organitzant des del Consell Esportiu del Montsià. Hi ha molt bona entesa entre l'agrupació de veterans i el Consell Esportiu. Claro, són molts d'anys que se porta fent ja això i sí, la veritat és que sí, jo estic molt contenta també d'estar aquí en tots ells, sí. Bé, com a president del Consell Esportiu, què els diries a tots aquests jugadors que hi ha aquí, tècnics i gent dels clubs de veterans de Terres de l'Ebre? Bueno, els diria que no deixen de jugar, de tindre la mateixa il·lusió d'un crió a lo millor de 12 anys que està començant, perquè ells tenen il·lusió, lluiten pels seus drets, sempre demanen i la veritat és que és un goig i el que els diria és això, que endavant i que seguisquen jugant, que l'esport és superimportant avui en dia. Molt bé, moltes gràcies i esperem que vagi molt bé aquesta festeta d'avui. Gràcies. Segur que sí, gràcies a vosaltres. Content enguany especialment per la campanya que ha fet lo Vinaròs, de veterans. Efectivament, molt content per la campanya que ha fet l'equip de Vinaròs i bé, content per estar avui aquí acompanyant a l'equip i a tota l'agrupació de veterans de Terres de l'Ebre, que com ja sabeu jo he participat molts anys com a jugador i per tant sempre tinc un record molt estimat tant als organitzadors com a la junta directiva que fan possible que any darrere any se pugui desenvolupar aquest campionat. Sí que és de veres que feia 17 anys que el Vinaròs no assolia el liderat, el triomf, i per tant molt content per haver assolit aquest any una altra vegada a la primera posició d'aquest campionat. A més d'aquest campionat també
han guanyat copes i moltes més competicions menors, diguem-hi. Efectivament, a més s'ha sumat la segona Copa Primavera, que també l'han guanyat, per tant, molt orgullós de l'equip, dels veterans de Vinaròs Club de Futbol i desitjar-los tot el millor a ells i a la resta d'agrupacions que s'ho mereixen perquè són un espill perquè la gent jove pugui reflexar-se i veure que l'esport no acaba en un moment determinat, sinó que és al llarg de tota la vida. Això és pràcticament el missatge que donaries, no?, a tota la gent que ens està veient, no? Per supost, jo a tota la gent que ens està veient sabien que l'esport és un fenomen social molt important que gaudeix amb una salut molt bona i per tant des d'aquí a aquells xiquets i xiquetes que encara no s'han iniciat en la pràctica esportiva, no solament pel futbol. El futbol és cert que dona un espírit de cohesió molt important perquè és un joc d'equip, però la resta d'esports també són tots beneficiosos per a la joventut i per a la gent més gran. Molt bé, moltes gràcies, Lluís, i que vagi bé el dinar i la festa. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, enguany acolliu esta festa. Conta'm una mica com estàs veient, com estàs vivint com a regidora. Com te sents aquí en aquest ambient? Bueno, la veritat és que primer me sento molt còmoda i, com diríem aquí, dins de la meva salsa, no? Perquè al final ser regidora d'esports també engloba, a part d'esports i competicions, una miqueta de festeig, no? I al final, des de la regidoria, orgullosa i molt contenta de poder acollir esta trobada, no?, de comunitat de veterans de futbol. I la veritat és que abans ho parlàvem amb el president de veterans, que diu, estem molt contents en tu. Dic, jo amb vosaltres també perquè no me doneu faena, perquè són una entitat esportiva que la veritat que se ho gestionen tot superbé i l'única cosa que vaig rebre va ser la invitació i per favor, Mireia, volem que vingues, volem que siguis al nostre costat, enguany que acollim esta trobada aquí a la Ràpita i jo encantadíssima al costat de l'alcalde i sempre donant el màxim suport possible a l'entitat. I en què se materialitza aquest suport des de l'Ajuntament als veterans? Bueno, al final una miqueta és com tot, no? És a dir, en nominativa, no?, que és un suport que com totes les entitats tenen i de fet també suport moral en el sentit de quan necessiten equips, nosaltres els hi proporcionem tot, en quant a instal·lació. És que és una entitat que, com te dic, ells se subministren tots sols i funcionen sols i com tampoc són competicions i que com ja són persones adultes que van soles, la veritat és que ho fiquen molt fàcil i se ho gestionen elles tots soles i sempre que m'han necessitat suporta al màxim i res més. Vull dir, és una entitat molt fàcil de portar. Aquí a la Ràpita, en els últims 2 anys o així que estem venint aquí, sempre hi ha alguna novetat en esport, no? Esteu, que si el pavelló, que si el patinatge, una mica, ara en què esteu treballant en esport? Bé, ara estem en el que són les obres del pavelló municipal d'esports. Ja fa un meset que vam començar les obres, vam fer un tancament de la instal·lació i estem fent una reforma integral. No és una reforma total perquè evidentment no podem tenir el pavelló d'esports tancat, que això supondria un any o més, però sí que ho estem fent per fases i algo molt important són vestidors i després en quant al techo, que el techo patia molt de goteres i també el canviem tot. I entre altres coses també tenim el que estem mirant el sistema d'humectació, de climatització i ventilació a la piscina, que també en breu ja traurem per a poder fer la licitació i estem una mica ara embolicats en totes les instal·lacions, el camp de futbol de la Devesa, que també ha sigut un boom, que anem a canviar el que és tota la gespa i que, això avui és un dia important per a ells, no? Però sí, ara mateix estem a la Ràpita bastant embolicadets en el que són obres, però sempre per a millorar i per a que les entitats puguen estar al lloc, donar-los el que es mereixen. Missatge final per acabar aquesta entrevista. No res, jo donar les gràcies a lo que és avui personalment a l'Ajuntament de la Ràpita, evidentment, i com no al Club Veterans de Futbol de la Ràpita, perquè la veritat és que són un club que s'ho mereixen tot i a vegades fer aquests actes no és fàcil i que continuen així tot el suport des de l'Ajuntament i que tothom que estigui aquí que passi un bon dia i que disfrutiguen molt. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. I ara tenim un dels veterans, el més veterà de la competició, que és Emili Descarrega. Avui ha sigut molt emocionant en este premi que t'han donat. Què has sentit?
Bé, davant de la sorpresa, perquè no m'ho esperava, evidentment m'ha emocionat moltíssim, perquè són molts anys que he estat i segueixo estant en els veterans. El que passa que l'any passat me feia goig acabar de jugar a futbol en Montfill, perquè Montfill encara no es deixava de jugar a segona catalana i m'estava esperant aviam si podia jugar net, juguéssim junts un partit. Al final, l'any passat vam poder-ho aconseguir i em va fer molta il·lusió poder jugar els últims dies en Montfill a l'alineació. Sí, un fill que a més ha sigut també MVP, no, enguany? Sí, aquest any, igual que l'any passat, ha sigut MVP i màxim golejador, juntament amb un company d'ell, també del mateix equip nostre. I clar, me feia molta gràcia poder compartir en ells este trofeu, perquè tot el que són reconeixements al futbol són bonics, no? Bé, i tens alguna anècdota que recordar de tots els anys que has estat jugant en els veterans? Home, anècdotes n'hi ha moltes, però no sabria definir-te ara. Bueno, l'anècdota més bonica va ser poder acabar de jugar en els veterans al costat de Montfill i de Montgendre i de tots els companys que estaven allí dins en l'equip l'any passat, no? Però anècdotes específicament, hi ha moltes anècdotes, o sigui, hi ha moltes historietes i tal, però anècdotes en concret ni me'n recordo jo ara. Bueno, sou una família 100% futbolera, no? Sí, va començar ja en mon germà, que va jugar també en l'Onàstic, en la Tortosa, i després vaig continuar jo, i després detrás de mi va continuar mon fill, i ara hi ha dos nets, un que juga a l'Onàstic i l'altre en la Tortosa, del qual entrenem nosaltres, mon fill i jo estem entrenant en aquest equipet, que són benjamins. Bé, i ara què? Ja t'has retirat del futbol, ara quines són les intencions de cara a la pròxima temporada? Bé, la pròxima temporada és seguir en els veterans quan poguéssim, perquè ho tenim que compaginar en els partits que tenim en el petit que entrenem nosaltres, en el meu net petit, i després l'altre que juga en l'Onàstic a Divisió d'Honor i tenim que anar per tota Catalunya, o sigui, el meu futur és entrenar en els xiquets i damunt seguir en el que puc amb uns nets i els veterans, claro. Bueno, una pregunta a part dels veterans, pel que estàs dient, diràs que la nova direcció tècnica del Nàstic està apostant una miqueta més per la gent del territori, no? que equips tècnics anteriors. Com ho veus, tu que estàs més dins del Nàstic? Bé, el Nàstic té una pedrera molt important i suposo que avui en dia, tal com està el futbol i tenint en compte els desplaçaments i tenint en compte tot com està estructurat, és important que miriguen a la pedrera, perquè tenim un exemple en el Barça, no? Que porta jugadors de la pedrera i li estan donant molt bons resultats. Se suposa que si apostessin per la gent de casa, ja he vist algun partit de juvenils de divisió d'honor o de cadets o de totes les categories, i les coses estan apuntant molt bé, però segons quin entrenador hi ha no li agraden jugar-se-la tant en gent jove. Molt bé, doncs Emili, felicitats i enhorabona pels reconeixements d'avui i bueno, esperem seguint-te bé pels camps de futbol d'estes comarques. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, i ara estem en el propietari del restaurant que ha acollit avui esta gala, en Freddy, no? Sí, el Freddy. Sí, Freddy. Freddy, jo soc Freddy. Aquí la Ràpita em coneixen per Freddy. Bueno, què representa en este restaurant avui haver pogut acollir esta gala, esta celebració? Pues la veritat és que ha sigut un orgull, ha sigut un repte, perquè m'he esperat molt content quan m'ho van dir i bueno, doncs bé, també m'ha anat molt bé perquè ara també tothom me coneix a mi on coneixia pels bocadillos i tot això, i ara doncs estem en un procés d'un nou projecte que estem fent una miqueta més tipus restaurant i així, i aquest tipus d'events és una oportunitat molt bonica per a mostrar el que fem, no? Ha sigut un repte, no?, plantejar aquesta nova línia que esteu agafant al restaurant. Sí, perquè és el que et dic, vull dir, nosaltres estem la gent ens coneix pel tema dels entrepans i així, però això avui eren més de 100 persones i això, vulguis o no, sí que
vols fer-ho bé, però que et surti bé i que tots te feliciten quan s'acabi, això és molt bonic, un motiu d'orgull, saps? Vull felicitar també a l'equip meu perquè ho ha fet molt bé i això és molt important, sí. Què li podem dir a la gent perquè vingui al restaurant? Bueno, doncs que nosaltres a veure, estem disposats a que ells vulguin, estic en un nou projecte també molt interessant en un mestre expert en competitivitat d'empreses de Josep Balsamora, d'Institut i de la mà d'ell estic fent un nou model d'escoltar la gent per captar les seves preferències i els seus gustos i en definitiva després d'això se tradueix que després el boca a orella és el que ens permetrà fidelitzar-los i construir el que estem fent ara, que és una gran família. Enguany pensa que ja complim 28 anys i després de 28 anys tindré les mateixes ganes que al principi, però això ja és molt bonic. I al final és el que dic jo, construir una gran família i gaudir de tots això. Sí. Sempre has portat tu al restaurant aquests 28 anys o és... Sí, jo abans era mariner en una barca de rars, els Palmeros, i vaig estar 6 mesos als 2 puestos, però després ja em vaig quedar aquí. I ara enguany, al novembre, complim ja 28 anys. Sí, passa el temps volant. Has vist canvis a la cuina rapitenca en general i al tipus de clientela que ve? Sí, a veure, però el que és el nostre sector, diguéssim, el tema de famílies, el que ara és molt bonic, per exemple, és que aquells crios que venien amb els pares i tot això han passat 28 anys i ara recuperen sensacions perquè venen aquí i senten orgull d'on venien i llavors per mi també els he vist créixer i és molt bonic això, saps? I han crescut junts, han fet una família. Bueno, que continua avant aquesta família, que la poguéssiu ampliar i enhorabona per aquesta nova línia que heu agafat gastronòmica i tinguéssiu molt d'èxit, per suposat. Per això esperem. Moltes gràcies i molt agraït. Moltes gràcies. Vinga, adeu. Tenim ara Juan Carlos López, el president de l'Associació de Veterans de les Terres de l'Ebre i també del Remolins Viten, però avui estàs com a Terres de l'Ebre, no? Bueno, fer-nos una mica de balanç, de valoració de com ha anat la temporada i de com ha anat la gala. Pues bueno, la temporada ha anat, bé, la valoració de la temporada ha sigut bona, al final una miqueta el tema és que els equips han arribat molt justos de personal, però al final hem volgut arribar al final bé, però sí que és veritat que al final, a part final, hi ha hagut equips que venien molt justos dels jugadors. Teníem moltes fitxes, però venien molt justos. Lesions, sancions, eventos, però... Continuem en este dinar que agermana molt a tots els equips. Sí, clar, això és de 42 anys que ho fem, està a lligar sobre la 42a i ho fem i és una festa que busquem, l'associació busquem fer una festa per als jugadors, perquè els jugadors disfrutin i es veguen identificats i valorats per el que es fa, inclús els equips i els seus presidents i les associacions. Bueno, avui els de Vinaròs han triomfat, a vegades no sabia si estaves a Vinaròs o estaves a la Ràpita. Clar, és que aquest any el Vinaròs ha petat molt, ha fet un equip molt consistent, jo crec que ha sigut l'equip més consistent de la Lliga, els altres equips, el Tortosa, l'Alcanar, sobretot va perdre molts de punts la primera part de la Lliga, la primera volta, perquè falten jugadors, i al final el més insistent i el més regular de tota la Lliga ha sigut el Vinaròs, i ha sortit bé, ha fet uns bons partits i es mereix ser campió de Lliga. Abans que no s'olvide, hem de parlar dels ajuntaments que s'edicen els camps de futbol, del Consell Esportiu i també dels que fan d'àrbit, que també és una feina molt important per a la competició. Sí, home, com sempre el comitè tècnic arbitral, sense ells això no es podria fer i tenim un fil molt directe en ells, el seu president, en Ximo, i aquest any ha sigut un balanç molt positiu perquè hem estat treballant cada setmana parlant dels arbitratges, dels partits com han anat, etc. Després el tema, evidentment, cada associació se regeix els seus camps municipals, els seus responsables dels camps i és important que l'Ajuntament estiguen units per a poder ser discats, perquè si no no podria... Sí, és veritat que al final els veterans sempre són els últims, perquè hi ha moltes competicions, però tot i això els ajuntaments i els responsables dels camps se deixen, sense ells no podien fer tampoc la competició, no tenien camps. Heu començat a pensar ja en la pròxima temporada? Sí, vam fer una assemblea general en tots els equips i la idea és que la Lliga continua igual, tots els equips han decidit continuar fent futbol 11 i ara arribarà un meset de tranquil·litat i relax i després començarem a gestionar ja la pròxima temporada.
Vale, què els diem ja per acabar a la gent que segueix el futbol de veterans i els diferents clubs i directives i jugadors? Pues bueno, des d'aquí jo el que diria és que les entitats, els equips, que intentin fer equips de veterans. La Lliga està de Terres de l'Ebre, és una lliga que portem 42 anys i no es pot perdre i han de continuar. Han de fer incrementar equips. Sí que és veritat que per això necessitem gent que s'impliqui i que porti endavant el grup social, perquè si no, i això passa perquè els clubs puguen prendre decisions i dir, doncs bueno, anem a fer dins dels nostres equips un equip de veterans vinculat als clubs, no? Això seria el màxim, però és difícil. Esperem que la cosa surti bé i ara ja per a 43 i que sigui tan exitosa com enguany. Gràcies. Nosaltres 43, 44, 45, per això les ganes de la Junta que jo represento estan totes i els equips de l'associació tots volen continuar al futbol 11 i tirar endavant. I és anar lluitant i a fer la nostra lliga, el que ha sigut durant 42 anys, continuar molts anys més. Molt bé, doncs d'acord, felicitats i bon estiu. Igualment, gràcies a vosaltres per ajudar-nos a arribar a la gent i per transmetre aquest evento a molta gent que vegi que les famílies veteranos som tots. O sigui, una vegada s'acaba la competició que estem tots junts, disfrutem tots el moment i avant.